Bona tarda, noies. Continuem la sessió, ara ja només ens queda l'última narració. Volia, abans d'encetar-la, fer dos aclariments que he comentat d'una manera incorrecta quan he fet l'exposició de les anteriors narracions. La primera és el terme capcià. D'acord? Quan estàvem en la narració Letícia i la pluja que queia durant la nit feia imaginar en el narrador tota una dansa africana una mica primitiva i salvatge, parlàvem del període capcià, parlàvem de personatges, d'una verge capciana, etc. I us vaig dir que és un període prehistòric del món àrab. No, bàsicament és un període prehistòric que s'emmarca, se situa en el Magrib, per tant, nord d'Àfrica, Marroc, Mauritània, en aquests territoris, d'acord? Per tant, vaig tenir un lapsus, com que després apareixen moltes referències al món àrab, vaig relliscar. I l'altra qüestió que volia aclarir és la referida a l'última narració que hem fet, la cançó èpica de Christoph Rilke, en què parlàvem de les arrels d'aquest personatge en terres de Silèsia, en el territori de Languinau i el comtat de Linda. Doncs tingueu present que aquesta Silèsia oscil·la entre Polònia i Alemanya depenent del període històric de què es tracti. Són terres que pertanyien a Polònia o que pertanyien a Alemanya, que després de les guerres ara pertanyen a Polònia i per tant és lògic, tot i que ara siguin terres poloneses, que en temps de Rilke fossin terres alemanyes, perquè Rilke mateix és alemany, els seus avantpassats també ho eren i per tant aquest territori que va passar d'un germà a l'altre i va quedar com una herència, quedava dins d'Alemanya, evidentment. Bé, fets aquests aclariments, ara passem a l'últim text, un text prou difícil. També us vull dir que l'anterior, el que era contat, potser contat de nou amb parsimònia, ha quedat la gravació interrompuda una mica bruscament al final, però bàsicament suposo que heu entès la idea. La mort no fa distincions i la mort arriba a tots els personatges, la mort iguala, per dir-ho d'alguna forma, i tant és que siguis jove com que siguis vell, gran o petit, d'una banda o de l'altra, tant és que siguis una senyora de 60 en el segle XX com que siguis una senyora de 40 en el segle XIX. Tant és, la mort té aquest efecte igualador per a tots els individus i per a tota la humanitat, en definitiva. Ara seguim, doncs, amb Tarot per a algun titella del teatre del Farange. És un text, per mi, dels més complexos de tota l'obra. Curiosament, tanca el recull. Veureu com la referència a la mort que ha tancat la narració anterior, potser contat de nou amb parsimònia, és una referència permanent en aquesta narració, que també tanca el recull i el tanca amb l'omnipresència o amb la presència recurrent, insistent i obsessiva de la mort, que prendrà diverses formes i diverses figuracions, entre elles la d'un titella. Un titella que ara apareix de nou i que representa que Salom, el titellaire, vol crear i vol treure de la seva capsa, que en realitat és una capsa taüt, és una capsa de titelles, però és un taüt de morts. Per tant, hi ha tota una sèrie d'identitats que heu de tenir molt presents i enmig hi veureu metaliteratura, és a dir, referències literàries al barroc, a la literatura oriental i japonesa, i veureu a més llenguatge de diferents registres, hiperculte i també altra vegada l'argot del caló dels gitanos. Per tant, estigueu preparats. Només per començar ja veiem el tarot. Sabeu que el tarot és aquesta mena de, no sé com dir-ho, de codi simbòlic que pretén ser una mena de predicció del futur de les persones. Per tant, fixeu-vos que entra molt dins del discurs de Salvador Espriu, d'acord? Un llenguatge críptic, simbòlic, tancat, hermètic i preocupació pel futur, pel destí, que no té altre termini sinó la mort, tot plegat, endevinació, aquesta capacitat de veure, els cecs que veuen, els orbs, com el vell Tirèsies, com un altre personatge que moltes vegades representa l'alter ego de Salvador Espriu i que
que és l'Altíssim, una mena de figura respectada i venerada, però que acaba també fent funció en teatre de titelles, en una mena d'escenari de personatges grotescos. Aquest Altíssim a vegades profereix un discurs seriós, greu, i el trobarem aquí també. Estem situant-nos en aquest món del tarot, de l'endevinació, dels cecs que veuen el futur, i fixeu-vos què diu: per a algun titella del teatre del Farange. El Farange és Catalunya, una altra denominació, a vegades és Lavínia, a vegades és un altre terme. El Farange és Catalunya. Per què? Perquè així és anomenada en un dels textos en què per primera vegada es fa referència al territori de Catalunya, i el text és d'un historiador àrab. Tinc anotat el nom, si no, no el recordaré, és Ibn al-Jatib, d'acord? No cal que el recordeu, però tingueu la referència que és la denominació que rep el territori que després serà Catalunya, limitant en França, limitant amb la mar Mediterrània, etc., i que és esmentat en aquest document d'un historiador àrab. No recordo francament el segle, Moltes vegades els textos de Salvador Espriu tenen dedicatòria, i com que les dedicatòries, doncs, Josep Creuset és potser un personatge una mica conegut en el món intel·lectual català de principis del XX, Ricard Salvat, que és el destinatari d'aquesta prosa, sí que és molt i molt conegut. Ricard Salvat, és un home de teatre que va portar moltes de les obres dels drames de Salvador Espriu, de l'obra dramatúrgica de Salvador Espriu, a l'escena catalana. Ricard Salvat és, per exemple, el que va posar en escena a la Ronda de Mort a Cinera, entre d'altres. Antígona també, primera història d'Ester. Per tant, tingueu present aquesta entesa, diguem, aquesta col·laboració Ricard Salvat, Salvador Espriu, com que bàsicament l'argument se centrarà en l'aparició de titelles i la funció que representen aquests titelles, tal com els manipuli el titellaire, que és Salom, doncs té tot un sentit que li dediqui a aquest home de teatre que és Ricard Salvat. Començo, doncs. Dividiré la narració en dues parts, perquè no és que sigui gaire llarga, però sí que és complexa. Per què ara el meu amic Salom, envellit i malalt, hauria d'inventar un titella nou? Hauria de crear un altre Puccinelli? Ara, a les acaballes del llibre i ja quan estem a punt de tancar-ho tot. Palpa la capsa, que en guarda tants, una capsa que ja és taüt, recordeu el que us havia dit, igual que la fregata, la panxita del primer relat és també taüt per a Teresa, ara aquesta capsa de titelles també és un taüt per als Puccinellis. O ha estat des de sempre, en l'engruna de lucidesa, vol dir de visió clara, d'intel·ligència, de clarividència, de Salom, que aviat s'extingirà. Les preguntes se li encadenen i serpentegen sense treva, però mai cap resposta. És una mica la condició humana, preguntar per tot sense tenir seguretats ni certeses de res. No, Salom no ha trobat mai cap resposta duradora i vàlida, a res, a ningú, a cap, de les innombrables preguntes que s'ha anat formulant. Diuen que sospita que toparà amb la que l'espera, vol dir amb la mort. Just al punt on el camí s'esbalsa, vol dir s'estimba, en l'ambigu no res, com un precipici, allà s'acaba tot. Diuen que tem, però, que tan sols sigui un mirallet, una imatge, una mena de resplendor, una quimera, un enlluernament, que l'enlluerna en endinsar-se per l'inclement procés de l'arteriosclerosi. És a dir, potser tot és una figuració perquè s'està fent vell. Encara bo si a aquest preu comprava la il·lusió de l'esplendor de la infantesa. Tant de bo, si s'està fent vell i té miratges, al·lucinacions, i ja veu la mort i l'abisme del no-res i tot això és per l'arteriosclerosi, tant de bo, si aquest fos el preu per poder rescatar alguna engruna d'il·lusió del món del paradís perdut de la infantesa. Però sap que són falsos els esperançats somriures i reals les ombres que acompanyen l'estimbada real, el sudari que l'embolcarà. El sudari és aquella mena de manta o de llençol amb què emboliquen els cadàvers, una mica com els faraons egipcis o com les mòmies egípcies. Melània li ha promès que en tindria cura.
no sé, una serventa, un personatge que està al costat del narrador. Si Melània l'ha de sobreviure, Salom sap que la promesa li serà mantinguda, és a dir, que Melània en tindrà cura. Vegeu si en sap de coses Salom. I tanmateix voldria que ell i la mortalla, és a dir, ell i el seu propi fèretre, cadàver, paressin bitllo-bitllo, és a dir, d'una manera segura. Quan es paga bitllo-bitllo és un bitllet damunt de l'altre. El foc purificador, és a dir, voldria que algú li assegurés que l'incineraran i que aquí s'acabarà tot. Avui per avui aquest humil desig és irrealitzable a Alfaranja. En els anys en què això s'escriu, en la dècada dels 60, no és permesa la incineració. Estem en ple franquisme i tothom era enterrat. Punto. Avui que l'home va a la lluna, per tant, som anys 60, de segur que a organitzar-hi malvestats, és a dir, destrosses. Incomptables coses i projectes no es poden realitzar a Alfaranja. Està denunciant una mica la situació d'opressió que es viu a Catalunya durant el franquisme. Gairebé res de seriós ni d'autèntic no es pot pensar, ni dir, ni molt menys executar a Alfaranja, començant per la definició, la delimitació, l'endreçament, el redreçament i l'alçament del país. D'on arrenca i quan s'esfuma Alfaranja? Com naixia? Què l'espatlla? On s'esvaneix? És a dir, on es difumina, s'esvaeix, es perd. Quin esment ens prenem dels seus obrers i dels seus pagesos, de les abelles que tresquen el rusc apoderat de bagots. Bagots vol dir abejorros. Ara ja no hi treballen les abelles, ja és un país no productiu, és un país oprimit, és un país emmordassat per les lleis del franquisme, que són més aviat prohibicions totes elles. Quin esment del poble l'abella reina? És a dir, ja no és un rusc que fabriqui mel, no és productiva, no és fructífera Alfaranja, és erma, estèril. Quina és la llengua que es parla de debò a Alfaranja? Quina és la que s'hi escriu o s'hi hauria d'escriure? Quina és l'essència històrica i nacional d'Alfaranja? Aquesta preocupació pel país i per la seva llengua l'hem vista en d'altres narracions. Tingueu present. Retorna ara. Preguntes, preguntes sense contesta, tal vegada el tedi, vol dir l'avorriment, d'angoniosos pseudoproblemes. La vida de Salom llisca de pressa, sense remor ni objecte, és a dir, és una vida mediocre, no té objectiu, i s'esmuny pel xup-xup del bany Maria, del paternalisme a mitjaire. Ja n'hem parlat de paternalisme, és una manera de referir-se al tipus d'estat, de govern que funciona durant aquest període del franquisme. Hi ha un govern que protegeix, que mira pels ciutadans amb un malentès paternalisme, però els coarta, els limita totes les llibertats. És com un pare que sobreprotegeix els seus fills. Rere les bambolines que pengen esquinçades al buit de l'escenari d'Alfaranja. Per tant, és una desolació absoluta, és un teatre en desús. El país escamotejat, esdevingut fantasma. La vida de Salom i també les vostres, encara que no us en vulgueu adonar. Alfaranja, ara més imprecisa que els mots de l'emboirat Aben al-Jatib, aquest és l'historiador àrab que va posar en circulació el terme Alfaranja, i amb tot és aquesta terra nostra que trepitgem, el nostre únic suport de traïdores arenes. És a dir, encara que sigui un territori incert, un territori de gent mesquina, és el nostre. Recordeu aquells versos que us he esmentat alguna vegada, que cansat estic de la meva vella, pobra, trista, bruta, dissortada pàtria. Però al capdavall s'hi queda. En sorrancós terrer, terra de sorra, en arena hem hagut de llaurar i al capdavall ens haurà d'engolir, sense haver-ne llevat profit i sense glòria. És a dir, hem hagut de treballar una terra infèrtil, una terra purament de sorra, no bona ni per plantació ni per conreus, i al final ella mateixa la terra ens enterrarà. Bravo, bravo, bis, bis! Varen aplaudir la claca i el tifus sencer de l'inexistent teatre d'Alfaranja. Ara s'imagina una platea que no és real en un teatre irreal també. Aquest autor se'ns botinfla. És una llàstima observar amb displicència l'oncle Nicolau Mutsuhito. És una referència a l'emperador japonès.
que apareix aquí, com podia aparèixer qualsevol altra referència, simplement per desconcertar el lector i per dispersar-lo d'alguna manera i crear aquesta distància de la ironia, del sarcasme, que fa que no empatitzis amb cap element de la narració i amb cap personatge. Però, benvolgut senyor, això succeeix per tot arreu, aquesta és la condició humana, assegurar pulcre Trompeli, ja l'hem vist en d'altres narracions, és un dels titelles. I què insinuàveu sobre la llengua? Llengües, benvolgut senyor, riquesa de llengües, a diferents nivells, a replans diversos, en el nostre harmoniós edifici idiomàtic, els pisos distingits, estallem, vol dir parlem, estellar, que vol dir castellà. Els soterranis i golfes esclem Rosalba Cabà. És una manera de, com us ho diria, de fer paròdia d'un text que pertany a un llibre de Julián Marías, un filòsof, un pensador d'aquests anys a Espanya, i que ara no me'n recordo com es deia el títol del llibre, potser el títol, sí, Consideració de Catalunya, Consideració de Catalunya. Ve a dir que els catalans són absolutament bilingües, que per les coses distingides, és a dir, quan hi ha un únic edifici per les llengües de Catalunya, quan han de pujar als pisos alts, els més nobles i distingits, és quan utilitzen la llengua oficial, el castellà, i quan estan en vida domèstica, és a dir, a la planta baixa, menjador-cuina, i estan amb sabatilles per casa i amb xandall, llavors parlen català. I aquesta és la resposta absolutament paròdica de Salvador Espriu. Ara contesta, això és el que diu pulcre Trompeli, un titella que representa que és la veu seriosa, greu, entenimentada i assenyada, i li contesta el Nicolau Muzzuito una mica sortint per petaneres. Estic que una tal Rosalba Cabà, ara separa els dos noms, cantava i ballava conilla en el moment més estripat del Moulin Rouge, del Moulin Rouge. És a dir, ve a dir que una tal Rosalba Cabà era cabaretera. Un tros de xicota, tremenda, articular en un to de llaminera reminiscència l'oncle Nicolau Muzzuito. Fixeu-vos doncs que aquest home va a la seva bola. Ara saltem els dos paràgrafs que hi ha a continuació, ens n'anem a la pàgina 150 i diu: pulcre Trompeli botzinava contra una obscena carcassa. Calla! Això va per mi. El pulcre, quan s'ha sentit parlar del Rosalba Cabà en aquests termes de cabaretera, li diu au, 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 au. I l'oncle Nicolau diu: oh, va per mi, tot això. Endevinar l'avesat Muzzuito. Qui? Jo? Inquiria des del seu endormiscament. Sí, al·ludia a vos, ancià decrèpit, salsurà Trompeli, està excitat. Ancià, m'atipa, però no tant com Jai. Provà a divertir-lo Muzzuito. Ara hi ha un diàleg que és absolutament absurd i que sembla de besugos. Encara més barrila, com us atreviu a mofar-vos d'aquest nostre patrimoni tan sagrat, s'escridassà Trompeli, i la indignació li trontollava tota la geperuda còrpora. Patrimoni sagrat, balbejà amb subitesa l'oncle. Quin? La llengua, benvolgut senyor, em referia a l'exemplar convivència de l'Estellà i del Rosalba Cabà a Alfaranja, és a dir, convivència de llengües, català, castellà. Puntualitzava pulcre. Ah, tant se val, les llengües, quin embitricoll! Remugà l'oncle, quin embolic. N'he mastegades moltes. I alçà, amb freda lentitud, la parpella esquerra, un ullat maligne esguardar, vol dir mirar. De fit a fit, insistentment, l'increpador, és a dir, el que l'està cridant, l'escorcollà, i se'l va mirar molt bé, el valorava a 0 i passava ratlla, el considera un 0 a l'esquerra, i li diu Katatsumuri, vol dir cargol, en japonès. Ahí queda. Proferí l'oncle a la babalà, però, canviant de dialecte, prosseguí en un sicilià força polit. Tal com va advertir cristianament Nostre Senyor a Sant Joan, no et fiïs dels esgarrats i aparta-te'n, va concloure amb nitidesa Muzzuito.
està fent un diàleg absolutament absurd. Per què? Perquè és una de les idees que a vegades subjau en el discurs de Salvador Espriu i de molts altres autors. La comunicació entre els humans és impossible. Estem en un món absurd i res no té sentit. Per tant, comunicar-nos, les llengües no serveixen per a res. No estableixen ponts entre nosaltres. Estableixen, si de cas, encara més barreres. I és tombar d'esquena a l'adversari. Aquest es picava i es revinclava com un escurçó, amatent a disparar en revenja el seu verí, quan des de l'escena la primera aplaudida veu, vol dir la de Salom, que ja he parlat abans, va tallar la baralla. Vet aquí que veig que voleu una consolació amb la música de fons de la riota sinistra. Una sòlida cultura de full de calendari us la servirà. Si s'apagaven 300.000 estrelles per segon, només comptant aquelles de les quals tenen noció les clepses científiques, trigaria més d'1 milió d'anys a cessar la resplendor de la darrera, a consumar-se del tot l'interessant fenomen. I excuseu-me, us ho prego, per la relativa inexactitud de la durada, dificultosa de cronometrar fins per aparells suïssos. Els està dient, a veure, necessiteu calmar-vos i us ho diré. Les vostres baralles i preocupacions enmig de l'univers són absolutament insignificants. Penseu que les estrelles brillaran i s'apagaran en centenars, milers de milions d'anys. No podem ni calcular-ho nosaltres. Els científics tenen problemes i total sou indiferents a l'univers. I quantes altres proposicions per l'estil es podrien fàcilment adduir? Davant aquests tranquil·litzadors arguments, res no té la més petita importància. Ni vos, ni vosaltres, ni Salom, ni el Faranja, ni la seva llengua, ni els vells usurpadors del poder per salvar la pàtria arreu, fixeu-vos que hi ha una referència velada al dictador, ni els qui després no tindran més remei que usurpar-lo per tornar-la a salvar. És a dir, sempre estem en un cicle en què el poder és atrapat per aquells que consideren que han de salvar la pàtria, se n'apropien del poder, en fan abús, però després venen uns altres que destitueixen aquests abusadors de poder per convertir-se ells en els nous abusadors del poder. Total, res a fer. Però us noto als llavis una rialleta trista, una rialleta de conill porquí, oi? Apenes eco de la grandiosa que es burla de nosaltres i ens presideix, una gran rialla, la de l'univers, que es riu de tots, perquè al final som formigues. I anem recorrent així, amb el vers immortal, las presentes sucesiones de difunto. És un vers de Quevedo, que ve a dir, és un vers, el que tanca un sonet que diu «Ah, de la vida, nadie me oye, nadie me escucha», volent dir, la vida no em fa cas, estic abocat a la mort. Per tant, la vida no és sinó presentes sucesiones de difuntos. El present només és tota la successió de morts que es van estalonant els uns als altres, les quals burinen vol dir burxen, la consciència de Salom amb l'agudíssima eina de l'angoixa que ni en la precària son no s'aquieta mai. A poc ens enclotem pel laberint. Fixeu-vos que la vida com un laberint és una imatge molt característica d'Espriu. Les narracions de la primera part pertanyien a una obra que es titula Ariadna, el laberint grotesc, 100% Espriu. Ens hem d'encarar de sobte, sorpresos per un revolt del passadís, amb el començament d'aquesta estranya declamació. És a dir, hem començat dient que Salom preparava un nou titella, i ara, no sé, ens n'hem anat per les branques, tornem al començament. Salom palpa la capsa taüt, l'obre en treu a ulls clucs un ninot. Potser s'ha tret ell mateix, és a dir, ara el mateix Salom es presenta com un titella. S'ha enguantat d'ell mateix, o almenys ho aparentava, però ara el batejarà per fatigat pudor amb un altre nom. És a dir, li posarà un altre nom, no és Salom. Us convindria el de Pudentila Closa? Aquest és el nom del nou titella. Què coneix Salom d'aquest espantall? És lleig com un espantapàjaros. Què en coneixeu vosaltres, els erudits de Salom? Tal vegada sols aquella cançoneta rimada d'acord amb la fonètica cinerenca de Salom, que no tothora coincideix, com és notori, amb la normativa de Lavínia. És a dir, no és una fonètica pròpia. I diu, Pudentila Closa és ben poca cosa, d'ofici veïna que sempre fa nosa. Fixeu-vos en la rima absolutament
consonant i el vers molt curt que crea tota aquesta musicalitat. Penseu que ell era també poeta. Aquesta pudentila closa és un titella que representa la mort. És femenina i fa pudor, és pudebunda, d'acord? És pudibunda, és putrefacta i està sempre tancada a la capsa taüt. Ella és la mort. Al rompent de l'alba, llevada amb la losa, el cancell ens truca, si gosa no gosa, discretament, però sempre ens truca. Una matinada ens ve a buscar per endur-se'ns. Obrim. De seguida, enllestint la glosa del temps, suca llesques, càustica com sosa. La sosa càustica és un tipus de substància que destrueix tots els microbis, és a dir, ella és com aquella mena de calç que ve a emportar-se tots els mals i les malalties perquè definitivament ja s'acaba tot, arriba amb ella la mort. Quan diu que ens fa la glossa del temps, vol dir que ens explica el temps de la nostra vida, que també té un punt i final, té un termini fix i és la mort. A llets de videtes quallades en prosa, és a dir, llets quallades, llets que queden d'alguna manera fetes mató, que queden, com us ho diria jo, malmeses, quan la llet es fa agra, és una llet que queda ja quallada. Per tant, és la vida que es fa agra, és una llet que ja no és nodridora, és una llet que ja s'ha malmès. Els morts ens vestia i ens els vetlla, ella és la mort. Posa les mans amb quera, vol dir les mans corcades, les mans que ja estan rosegades, un capoll de rosa que diu que lleugera el pes de la llosa. És a dir, ens posa una rosa a les mans que ja estan mortes i corcades, per què? Perquè el pes del taüt, perquè el pes de la llosa no sigui tan excessiu, el pes de la tomba. D'acord? Deixem fins aquí i continuarem. Continuem amb la lectura, noies, i segueix a la pàgina 152 després del poema. O almenys la nyeu-nyeu, aquesta és una referència, nyeu-nyeu vol dir gata maula, hipòcrita, és una referència a la mateixa Pudentila. Assegurava que s'ho creia. La mare de Salom, catòlica practicant, se n'esgarrifava i s'apressava a treure la poncella, vol dir aquest capoll de rosa, aquesta floreta que ha posat la mort, la Pudentila, de les mans ajuntades del cadàver de torn, és a dir, qui sigui que s'hagi mort en la vila o en la família li treu perquè li fa mala estrogança. Perquè sempre hi havia un difunt o un altre en aquella ampla casa pairal de Cinera, és a dir, la casa del narrador. Quan la mare de Salom és l'alter ego del narrador, recordeu, va jeure també immòbil a la sala de més respecte de la gran casa ran de l'oratori profanat, esmicolat i esventrat per la fins ara última guerra civil de Conilòsia, l'última guerra civil espanyola, Pudentila closa ja havia precedit la dama i no vivia sinó com a contorsió parada en el record rancuniós i implacable de Salom. És a dir, Pudentila també havia mort, és que ella mateixa és la mort i és només un record parat i quiet en la memòria de Salom. No havia nascut a Cinera, Pudentila, ni provenia tampoc de la ciutat de les Santes, és Mataró, ni de Lavínia, Barcelona, sinó de Sant Pere Cercada, no gaire lluny de Sant Miquel de Cladells, un indret nebulós i remotíssim per a Salom, segurament imaginaris, que no ha estat ni tan sols el veí París, ni hi vol estar mai. Quins padrins li havien imposat aquell nom singular a ella, inimaginable com a Puelula, és a dir, com una noieta. Pudentila sona a Puela, Puelula, de segur que aviat pudenda, pudefacta, en l'avaluació impiedosa de Salom. És a dir, qui li va posar aquell nom? En qualsevol cas, ella és pudenda, pudibunda, putrefacta, perquè és la mateixa putrefacció de la mort. Ara deixarem estar unes quantes línies que parlen d'aquests orígens lexicogràfics del mot i ens situarem aproximadament aquí, al final unes 2/3 parts de la pàgina, després un punt i seguit que diu perquè esbrinàvem una per una les filagarses dels parracs de la Trinquis, és un dels personatges del món de Cinera. Aquest sí que se sap d'on prové, perquè és una coneixença directa del propi narrador, és a dir, Espriu havia conegut aquesta Esperanceta Trinquis i, deformada grotescament, apareix en la seva obra, és a dir, la converteix en literatura, però aquesta Pudentila és una creació purament imaginativa, purament literària.
literària, no té cap referent real. Per tant, sí que es poden esbrinar coses de la Trinquis, però ho ignorem tot de Podentil la Closa, una vaga silueta que ens intriga i se'ns planteja de sobte com un enigma. És tota ella un enigma, com la mort, és també un interrogant i un enigma. Tal vegada ho encertaríem si consultàvem per rastrejar-ne el secret la prudent Saurimonda, saludadora de fama, molt versada també en la manipulació i la lectura del tarot. Recordeu que ja en d'altres ocasions, en la narrativa de Panets, per exemple, anàvem a la consulta d'aquesta Saurimonda, que és una endevinadora. Aquesta figura de l'endevinador és molt present en el relat d'Espriu. Al principi firmava Sant Rimonda, però adoptà la nova grafia en descobrir-la en un text del doctor Martí de Riquer, l'autoritat del qual en aquesta i en moltes altres disciplines és acatada per tothom. Bé, Martí de Riquer és un personatge que en aquell moment era viu, era un acadèmic de gran i gran prestigi. Martí de Riquer ha estat una figura que per tota la filologia catalana ha estat venerada. De fet, una mica la filologia catalana moderna i contemporània l'ha fundada ell, per tant està fent una mica sarcasme de tots aquells, diguem-ne, papanates o de tots aquells deixebles que una mica veneren, no diré cegament, perquè era una autoritat reconeguda internacionalment, però que veneren una mica, com us ho diria, aduladors, la figura de Riquer. És acatada per tothom. Informar Ariadna a Teseu. Ara va i es despenja, i després de moltes referències que hem trobat a tot arreu de la narració, ara en trobem una de clàssica. Ariadna i Teseu són dos personatges de la mitologia clàssica. Recordeu que Teseu és el que es va enfrontar al Minotaure en el laberint i ho va fer gràcies al fil que li va donar Ariadna perquè el lligués al pom de la porta, a l'entrada de la porta del laberint, i l'anés deixant. Recordeu el conte popular de Polset, el pulgarcito que deixa les molles de pa, doncs l'anava deixant per allà on passava, i quan ja va haver vençut el Minotaure, doncs va recollir el fil, el va anar tornant a cargolar altra vegada i va arribar fins al punt d'origen. Aquests són Ariadna i Teseu. Salom ens manarà a l'estatge de la cèlebre curandera i endevina, però abans, a tall d'entremès, és a dir, ara ens talla les oracions, ens talla l'argument, i com les obres de teatre en el segle d'or castellà, el barroc castellà, tenen moltes peces, tenen actes diversos i entremig entremesos, és a dir, moments en què es talla l'acció principal, doncs ara també tenim un entremès. Ens atabalarà amb alguna melopea de l'Altíssim. L'Altíssim és aquest personatge que us he dit, que és un cec que va acompanyant els titelles i que preveu el futur, apuntalat per la taciturna Neua. Neua és la que l'acompanya sempre en aquest pobre vell, és com si fos la seva lazarilla. Què t'hi jugues? Dòmino. El cec enceta el so de la guitarra al recitatiu. Un altre poema, i és un poema traduït d'un cèlebre poema popular castellà. Per amors al maleí, enmig del ric del grill, la mala mare, el bon fill. En un català tan fi que semblava llemosí. Fixeu-vos que les estrofes són aparellats, que són rodolins i volen fer una certa gràcia. Ai, si hagués plegut a Déu i també a Santa Maria, que no fossis tu fill meu, jo fora la teva i mia. És una mare que està cometent incest perquè s'ha enamorat del fill i vol jaure al llit amb ell. Amb tu només cada nit sols i nus al mateix llit. Amb un crit això va dir, tan dolent i tan senzill, la mala mare, el bon fill. Ho digué i el maleí, per amor, el maleí. No volia que fos fill, volia que fos el seu amant. Representant el paper, el captaire, és aquest captaire l'altíssim, cec, i la seva mossa, la Neua, se'n tornen xano-xano, rial amunt, a encofornar-se al cau, és a dir, tancar-se a la seva cova, al seu cau, perquè malviu en algun racó de cinera. Conjecturar Ariadna. Tanmateix, el brivall, és a dir, aquest personatge que no té ni ofici ni benefici, que és un rodamont, que està enmig de la gentalla, és a dir, un home vulgar. Aquest brivall allargassava, estiraganyava i destrossava, en traduir-los amb aquella barra, uns preciosos versos castellans, efectivament, uns versos d'una cançó popular. Per a aquest mancament, com per l'anhel incestuós de la mala mare, no hi haurà mai absolució. Àngela! Aprovà l'oncle Nicolau Muzzuito, que era primirat en matèria de poesia. D'altra banda, m'afiguro que no sóc pas un succedani de monja, però el tema és aberrant,
s'ha escandalitzat una mica l'oncle que ha sentit aquesta cançoneta. Repugna la sensibilitat més esmussada, és a dir, encara que en tinguis poca de sensibilitat, això et fa fàstic. Per esparpallar-ne el tuf, escandiré, és a dir, per treure, per esvair aquesta mal olor, el tuf de tant d'escàndol, escandiré, amb el vostre permís, les 38 síl·labes d'una tènua shadoka. És un tipus d'estrofa tradicional japonesa. I escandir vol dir que mesurarà els versos i ens fa ara aquest poema que imita aquesta poesia tradicional oriental, una forma estròfica japonesa. Sento com tria, encara despullada, incerta, subtils robes, la primavera, dits delicats de pluja, lentament la vestien. Aquesta imatge és molt bonica. Normalment la poesia oriental, els haikus, i en aquest cas també el shadoka, se centren en la naturalesa i intenten captar la màgia, la bellesa o la gràcia d'un instant. Aquest és el moment de la primavera, vist com una arribada que es va vestint a poc. Fixeu-vos com encara va triant les seves vestimentes, la primavera, el verd, les flors, les fulles, i fixeu-vos com uns dits delicats de pluja lentament la van vestint, perquè amb la primavera també arriben les pluges d'abril i de maig. Bé, mentre l'oncle s'engrescava en l'exhibició i amenaçava de repapar-s'hi, nosaltres sirgàvem, vol dir que anàvem fent, i tomballàvem per ravals que podien a forca i a la fi atenyíem el consultori de Saurimonda i penetràvem. Bé, i l'endevina els diu baf, saliva, cartes, enumerava la facultativa amb indiferència professional, antic tarot de Marsella. Són tot estratègies o maneres de fer l'endevinació. Demanen tarot els que hi van. Amb aquest joc ja li porten les cartes. I li lliuràvem. Què cal dilucidar? Recelava Saurimonda. Un passat de malson que ens borxina, és a dir, que ens està ferint. Concretava Salom. Uix! Amb sobresaltes, es dolia Saurimonda. El passat no és el meu rang. Si en sumoc de tard en tard algun, m'hi neguitejo i se m'esbaloten i desbaraten els nervis. Però els pistrins ho adoben tot, és a dir, et pagarem. Adulcorava Salom, regatejàvem, ens ajustàvem, pagàvem. Paguen a la bestreta, és a dir, paguen per avançat, i la dona diu, un passat de qui? S'aventurava a precisar Saurimonda. D'ella, signava Salom. On assenyales no entrellusco ningú. No veu res, li estan ensenyant, però no li ensenyen el titella pudentil closa. Representa que ja és morta i li estan ensenyant un esperit, és a dir, que ja no sé ben bé si és una sessió d'espiritisme o d'endevinació. És els teus nassos, però ens l'emportàvem evaporada. Un esperitet que pissava falaguera, llagotera, Saurimonda. I n'emana fluid, vol dir que desprèn alguna emanació, aquest esperit. Els requisits tècnics no són de la meva incumbència, recalcar l'honest Salom. Bé, ho he de temptejar, transigia Saurimonda. Abans m'he de proveir, però, de les pertinents ulleres dels docors. Vol dir ulleres pels esperits, són unes ulleres especials. Docors és un terme del llenguatge caló. Ja la filustro, es posa les ulleres i diu, ja la veig. Tot plegat és una comèdia, ja ho esteu veient. Una galant llei de fesomia i tota la persona prou esbalandrada, és a dir, desmanegada, perquè és un titella i perquè està manipulat així, doncs, amb un parell de braços que no s'aguanten i un parell de cames que no tenen gaire on sostenir-se, i per això és esbalandrada. Ponderà Saurimonda, però no m'espalma, no m'espanta. Moco el llum perquè no se'ns esparpelli i anem al gra. Vol dir perquè no ens... perquè se'ns esparpelli, perdó, és que ara no havia llegit bé. És a dir, perquè ens obri les parpelles, moco el llum, és a dir, tenen, suposo, una espelma, i la moca, és a dir, d'alguna manera la reaviva, o simplement l'apaga, la moca l'apaga, perquè l'esperit no obri els ulls. I anem al gra. Les cartes.
Les tiro en creu, en semicercle, en cercle o en total? En total, no, eliminava Salom, perquè el joc no és complet, encara que jo no he extraviat les peces que hi manquen, tanmateix, d'entre els arcans menors. Sabeu que les cartes del tarot tenen normalment els arcans majors i els arcans menors, però les que més usualment s'usen són els arcans majors, que són les grans figures, el penjat, el diable, la bruixa, el bruixot, etc. No hi entenc gaire, però més o menys. Ens acontentarem, doncs, amb els majors, acceptava Saurimonda, i els separà i n'enzofava, sense respir, els rodolins de les lletanies. A cada carta va fent un rodolí. Juglar llest, em vagi els trucs, em educaràs els rucs. És la carta que té com a figura un juglar. Els pecats de la papessa Joana van moure fressa. És una papessa i també és una figura dels arcans majors. En Empriu, l'emperadriu, no dalla ni el blat espriu. Un empriu és una mena de terra de conreu. En Pèl ets emperador o sols empaperador. El concili empenya el papa a un penós treball de sapa, d'excavació. Al contrari, l'amorós endrapa un mos quan hi ha tos. Clissa com va dalt del carro de la fortuna el bagarro. El carro de la fortuna és una altra figura dels arcans. La justícia, la balança mai no pesa l'esperança. Les balances de la justícia són una altra. Per la pinta, l'ermità no viu pas d'un tros de pa. És un ermità i representa que menja bé. A la roda de la sort, a dest dret, ara ben tort. Una roda de la fortuna, de la sort. Qui té més força és segur que se n'eixautarà de tu, és a dir, es burlarà de tu. Per qualsevol disparat, endures fat de penjat, és a dir, subjectes fat de penjat, és a dir, el destí del penjat. Qualsevol es riu dels homes i al capdavall tots tenim la sort dels penjats, acabem morts, acabem a la forca. No endereixen carn ni sagí, és a dir, ni greix, el ventre de la mugí, és la mort en calor. Temperància, seny, conducta, doctrina, el fart i eructa, és a dir, fa un rot. El fart és a dir, el gros, una altra figura. El quinzent naip formidable, mapat, clavat, el diable, és a dir, tot assenyalat. Església, palau, castell, tot s'enfondre en desgavell. L'estel, en ple firmament, ens furga l'enteniment, però l'empaita la lluna, meuca de moll, importuna. Una meuca és una prostituta en el port, això és la lluna, una prostituta en el moll. El sol guipa un ressupor de barram i de xiscló. Un ressupor és al final de la nit, un últim àpat després del sopar, d'acord? Però enmig de prostitutes i de mascles sense testicle, això és el que vol dir xiscló. Un àngel toca per vici la trompeta del judici, els àngels que anuncien. El món fina i tururut, qui gemega ja ha rebut. Marxo, Barloqui, com il mato nei tarocchi, és a dir, com el boig en el tarot, d'acord? Per tant, fixeu-vos-hi bé que han sortit totes les figures. Fem una aturada aquí perquè costa de digerir tot plegat i seguirem. Bé, noies, continuem. Abans, però, de continuar, aclareixo aquella qüestió lèxica que ha quedat una mica, diguéssim, confusa en l'explicació anterior sobre mocar el llum perquè se'ns esparpelli. És allò que fa Saurimonda, l'endevina, d'acord? Quan li presenten pudentir la closa, tot i que és només un esperit, s'imagina que la veu, perquè ja s'ha posat les ulleres d'esperit, ja us he dit que tot plegat era una mica una comèdia, i diu moco el llum perquè se'ns esparpelli, és a dir, mocar el llum consistia en quan abans s'il·luminava la gent amb espelmes i amb ciris, consistia a retirar una mica el ble, és a dir, aquella part del cordill que ja havia quedat cremada, que s'inclinava i feia que la flama no fos prou viva i que la llum no fos prou intensa, es retirava aquesta part cremada perquè així tornés a espavilar-se la flama i tornés a fer bona llum. I d'aquesta manera la noieta podria obrir els ulls i l'endevinadora podria saber més coses d'ella, que és el que al capdavall Salom ha anat a preguntar-li i a demanar-li, tot i que no se'n sortirà, ja ho veieu. Bé, un cop vistes totes les cartes i passades totes les figures dels arcans majors del tarot, ara anem a
al final de la narració. Diu, amb raó, Saurimonda es vanava de la corda i el buf, és a dir, de l'alè que havia tingut per fer tots els rodolins, cadascun d'ells amb una de les figures diferents del tarot, i arrenglerava del revers les 22 figures. Ara no et torbis i remena-les, ordenà Saurimonda a Pudentila. És a dir, li diu en l'esperit, remena tu. De dreta a esquerra, cap al cantó on et batega el cor, si mai en vares usufructuar. Com que és un titella, doncs no té cor. Per això ho diu en forma irònica, marcant aquesta distància que sempre us he comentat. I només amb la torre, recordeu, una de les figures del tarot. Tal com l'aprecio i la mesuro, hi ha perill de despreniment dels cocals dels dàtils. Són dos termes del llenguatge caló que vol dir els cocals, els ossos dels dits. Com que és un titella, hi ha un cert perill que es desmanegui completament les seves extremitats. Filosofar la barroca Saurimonda. No, per Xamba no hi ha hagut dringadissa, és a dir, res no s'ha trencat. Vejam qui gires, ara representa que és l'esperit que està girant les cartes, i col·loques l'emperador, però l'avantatge el diable, un espillant de supòsit, és a dir, un enlluernador i un enganyador de supòsit. Per a una contrada, és a dir, si hem d'aplicar el que representa, ara ja els té tots posats a la taula i he fet un rodolí per a cadascuna de les figures. Ara és a Pudentila qui li toca remenar i a veure quina és la figura que treu. Diu, ha tret l'emperador, però el guanya el diable. I ara fa la traducció del que representen aquestes dues figures, primer aplicat a nivell col·lectiu i després a nivell individual. Diu, per a una contrada, o per a un país, per a un territori, govern conquerit pel terror, i les potències de l'infern, que se l'escampen, l'evangèlit. És a dir, aquesta és la definició del que representaria el diable per un país, potències del terror. D'acord? Tal com en l'Evangeli, una mica en l'Apocalipsi de Sant Joan vindria a ser la fi del món, doncs aquesta seria el destí, el futur, que representaria per al país la presència del diable. Ara, a nivell individual, no sap interpretar-ho. Diu, de tu, filla meva, i del teu passat, cap vestigi, cap indici, cap clarícia. No us interpreto i desisteixo. No ho desenredaria pas. No m'és lícit, sinó de constatar que havies fet a tots, és a dir, que havies donat, fer a tots és un altre terme propi dels jocs de cartes. Fer a tots vol dir, haver fet a tots vol dir haver donat tot el que podia a la teva baralla de cartes. Ja no et queda cap altra més opció. Havies fet a tots, havies donat de tu tot el que podies, ja estaves a les acaballes, des d'entanyasses, des de ja fa molt de temps. Per tant, està certificant la seva naturalesa de mort. No és ningú, no hi ha origen per a ella, no n'hi ha. Simplement està a les acaballes des de sempre, des de fa massa, des d'entanyasses. Dictaminar la sagaç i experimentada Saurimonda. Aquests no són els tractes. Tu trampeges, li han pagat i no diu res. A posar Salom vermell com un perdigot, però Saurimonda, impassible, se'n desempallegava i amb parsimònia aplegava les cartes. I Salom hi Pudentí la closa i el seguissi amb elles. És a dir, ho guarda tot. Com si Salom també fos un titella, i Pudentila també. Guarda les cartes, guarda les titelles, tot desat. I vosaltres, ara canvia el to, Ara hi ha una veu que parla directament als lectors, però els tracta també com titelles, els tracta també com a espectadors d'un teatre de Puccinellis. I fixeu-vos quines són les paraules. I vosaltres, espectadors decebuts, apaivagueu-vos, calmeu-vos, us ho suplico. Milloraries el comportament de Saurimonda, públic meu, públic mort? És a dir, també som morts, tots els que escoltem, llegim, al capdavall tots portem la mort senyalada amb nosaltres. De qui o de quina cosa afirmaries en absolut res, tu, ninot? I què negaries d'una manera terminant, tu també, ninot? Tots som titelles. Aquesta és la reflexió al final de totes les proses i de totes les narracions. Hem estat lectors, espectadors d'un teatre de titelles que són no res, són vides mortes. Pel fet que són vides, són també mort. I nosaltres també som això. Espectadors d'una funció que al capdavall representa tonteries, comèdies, tragicomèdies. I l'única cosa que hi ha de veritat és la mort. Cobriu-vos i abrigueu-vos, doncs, amb el modest mantell del caut
agnòstic, és a dir, del prudent, d'aquell prudent que diu no podem saber res, ni de Déu, ni de l'eternitat, ni del més enllà, perquè són simplement criatures limitades. I si no us sabeu estimar, us podeu almenys compadir els uns dels altres i us deveu imperativament perdonar. El discurs del perdó és un discurs molt present en l'obra d'Espriu. Quan acaba primera història d'Ester, també l'Altíssim, amb un to greu, seriós i molt solemne, demana perdó. I també al final d'Antígona demana aquest perdó per als germans que es maten. Allà hi ha referència a la guerra civil i a l'enfrontament entre els bàndols d'un mateix país, d'una mateixa comunitat. Aquí no hi ha tanta referència directa a la guerra civil, però sí que també hi ha aquesta demanda de perdó, ja que al capdavall els homes viuen en enemistats tan punyents i tan sagnants i tan feridores com inútils, buides i estèrils. Per tant, perdó. La intel·ligència és una ínfima cerilla, sovint remullida o gastada, si no la utilitzes d'escambell o de setial de la bondat. És a dir, si no ets intel·ligent per almenys ser bo, no serveix de res. O amb quina altra denominació la designaries? Vol dir la intel·ligència. Per a les boques de l'escollit llinatge, vol dir el llinatge d'Israel, està fent referència altre cop als textos bíblics, però recordeu que us he dit que Israel moltes vegades s'identifica amb Catalunya, aquest poble petit i oprimit, com el poble jueu en les escriptures. D'ençà de l'enderrocament de l'únic temple, el de Jerusalem, hi ha un nom prohibit i impronunciable o que tal vegada els prínceps les constrenyien a les boques a oblidar. Aquesta paraula que no poden pronunciar perquè el poble d'Israel va covar molt de ressentiment, molt desig de venjança, perquè havien enderrocat el seu temple, l'únic temple, el veritable, el de Jerusalem. Per tant, hi ha una sola paraula que no podien dir perdó. I aquesta és la que reclama el narrador. Però no ens precipitarem aquí a l'avenc de l'accés que va destruir les forces de la severitat i frenarem amb la misericòrdia el nostre impuls. Entretant, i fins a una altra ocasió, jo deso el Puccinelli del meu amic Salom, jo deso amb reverència els meus titelles en l'embuatada calma, l'embuatada vol dir folrada amb tela, en l'embuatada calma de la capsa taüt. Per tant, fixeu-vos el missatge desencantat, desencisat del narrador, d'Espriu, al llarg de totes les proses, és aquesta. Hem assistit a una funció de titelles que al capdavall només representaven una tragicomèdia. Les nostres vides, miserables, petites, mesquines, presidides i dominades per la mort. Al capdavall vivim tots en una tomba taüt, ens pensem que vivim, però allà on ens allotgem no és sinó una tomba, un sepulcre, un taüt. Fins aquí.